Dedico aquesta lectura a les persones que em segueixen a les xarxes i molt especialment a les que posen un m'agrada i encara més especialment a les persones que comenten, comparteixen i fan aportacions. Aquest és un regal. Només sentia parrupeig de coloms. Em matava netejant els coloms. Tot això feia pudor de colom. Coloms al terrat, coloms al pis. Els somiava. La noia dels coloms. Farem una font, deia en Cintet, amb la colometa a dalt, amb un colom a la mà. Quan anava pel carrer cap a casa dels meus senyors a treballar, el parrupeig dels coloms em seguia i se'm ficava el cervell com un borinot. De vegades, la senyora em parlava i jo distreta, com si tal cosa no li contestava. I ella em deia, que no em sents? No podia dir-li que només sentia els coloms, que tenia les mans d'eix de sofre dels abeuradors. No podia dir-li que si un ou em queia del covador a mig covar, la pudor em feia recular encara que m'estrenyés el nas amb 2 dits. No podia dir-li que només sentia crits de colomí demanant menjar amb tota la fúria del cos ple de canons grocs clavats a la carn morada. No podia dir-li que només sentia parrupeig de coloms perquè els tenia ficats a casa i que si deixava oberta la porta de l'habitació, colomada al pis, els coloms se m'escampaven per tot arreu i sortien del balcó del carrer sense parar, com en un joc de bogeria. O que tot havia començat per culpa d'haver hagut d'anar a treballar a casa d'ells, perquè estava tan cansada que no tenia ni esma quan calia de dir que no. No li podia explicar que no em podia queixar a ningú, que el meu mal era un mal per mi sola i que si alguna vegada em queixava a casa, en Quimet em deia que li feia mal a cama. La pregunta és, sí, és la colometa que parla de la plaça del Diamant, però ella tenia un nom. Com pugueu imaginar, colometa no és que li agradés gaire. Els coloms ja veieu quin malson li portaven. Doncs us pregunto, quin nom tenia de veritat aquest personatge que sabia sobreviure i agafar-se la vida tal com ve?